Benvinguts! Avui volem fer-vos una reflexió sobre la diversitat lingüística, perquè sabeu que al món hi ha unes 6.000 llengües aproximadament? Unes 6.000 llengües. I les llengües de què serveixen? Home, d'entrada una llengua serveix per entendre'ns, per comunicar-nos, Però no només això, perquè si les llengües fossin només instruments de comunicació, segurament ens posaríem d'acord tots els habitants del planeta per quedar-nos només amb una. Però això no passa. Per què? Perquè les llengües també són elements d'identificació col·lectiva. Ens fan sentir part d'una comunitat. I molt important també, molt important. Cada llengua és una manera única i genuïna d'entendre el món, d'interpretar-lo. Per això, cada cop que desapareix una llengua, també es perd una manera única de veure el món. I els experts ens diuen que abans que acabi el segle poden desaparèixer entre el 50 i el 90% de les llengües que es parlen al món. Què passa? Estic intentant explicar. Digues, què vols dir? Estaves parlant de les llengües del món, no? Sí, malgrat que tu estaves aquí anar-me xiulant a l'orella. Ara! És que tenim molts tipus de llengües i també existeixen les llengües xiulades. Tenim les llengües de signes i també les llengües xiulades. Les que xiulem, jo estava xiulant, intentant xiular. Doncs parlem una miqueta de les llengües xiulades, ara que fèiem aquest panorama de les llengües del món, de la diversitat lingüística. On són aquestes llengües? Home, estan així com una miqueta repartides. Comencem a Turquia, al poble de Kuşköy, on efectivament encara parlen xiulant. Allà es comuniquen coses molt bàsiques, si vens a dinar, o com estàs, o el que sigui. Són frases molt curtes, però xiulades. També podem anar a la Reims, als Pirineus francesos, doncs on allà també fan servir una llengua xiulada, doncs molt interessant, perquè clar, a França no podia ni pensar en això. Anem a Grècia, al poble d'Àntia, on també es fa servir una llengua xiulada. I també anem a les Illes Canàries, on fa una miqueta més de calor, on fan servir el silbo gomero. I anirem més lluny encara, anirem a Mèxic, on hi ha un poble que es diu San Pedro de... És que ho tinc apuntat. A veure, ho t'he apuntat aquí sota perquè és un nom estrany. Xochapam, i ho volem dir molt bé, San Pedro Xochapam, a Mèxic, on també es fan servir una llengua xiulada. És molt interessant, és una altra forma, evidentment, de comunicar, i segurament perquè abans no teníem els mòbils, hi ha extensions de terra, i evidentment, a llarga distància, la llengua xiulada era molt útil. Evidentment, amb els mòbils, què passa? La gent està connectada, hi ha molta traducció, i les llengües xiulades estan en risc de desaparició. I amb això, com a llengua ferits, no ens agrada gens. Doncs escolta, ara quan diem allò de, però atenció com ho faré, llengua ferits... Volia dir som-hi, xiulant. Sí, tornem a fer. Llengua ferits... Mira. Llengua ferits... Mira, torneu a fer de veritat, amb intenció, Llengua ferits... No plego. Llengua ferits, som-hi. Vinga, David. És que no em surt amb mi. És que no em surt.